Deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia! Què tal, com esteu? Benvinguts al Kiki Ràpid, el vostre podcast express preferit que amb el temps acaba sent encara millor del que era abans, suposo. No ho sé, m'imagino. Espero que sí, que cada vegada estigui sent millor aquest podcast i no pitjor. Millor perquè l'experiència fa que el podcast sigui flipant. Pitjor perquè se m'acaben els temes i ja no sé de què podem parlar. Avui parlarem del temps! No, aquest temps no. Molt bona nit, 3:20... Lorda, eleccions europees, per què ara? Ai, puto Tomàs Molina, eleccions... Ara me mato, eleccions... És que més eleccions, me cago en mi puta vida. En fi, no parlarem d'aquest temps, no és aquest el temps que vull parlar. Però sí que parlarem del termòmetre que tothom té al cos i que sembla que algunes persones el tenen espatllat. Perquè en aquesta època de l'any que estem vivint ara mateix, almenys quan estic gravant això cap al mes de maig, aquest moment de primavera, que la sang altera i dispara l'al·lèrgia, aquest moment de primavera provoca unes imatges com a poc terribles, horribles, en què veiem pel carrer, al mateix dia, al mateix moment, mateix lloc, mateixa hora, junts, una persona amb màniga curta, pantalons curts i pràcticament sandàlies, i a l'altra banda, una altra persona abrigada com si vingués de veure la cavalcada de Reis. Per què? Per què? Perquè la persona que va abrigada i és científicament està científicament demostrat que això és així. La persona que va abrigada que té el termòmetre espatllat i es guia pel calendari. Ai, encara no és estiu? Jaqueta gruixuda! No, home, no. No, però és que jo visc al Pirineu. No vius al Pirineu. No m'enganyis. No vius al Pirineu. Si hi ha algú del Pirineu veient aquest podcast, que comenti i digui, hola, soc del Pirineu i sí que estic veient aquest podcast, el podcast ha arribat a les muntanyes, visca la Heidi era de Suïssa, és igual, dels Alps, és igual, era d'un cantó on parlaven alemany. Un dia parlarem de la Heidi, millor sèrie de la història, he de dir. Bueno, és que tantes sèries diríem que són la millor de la història. En fi, que si algú del Pirineu està escoltant això, doncs fantàstic, gràcies i abrigueu-vos, que deu fer fred. Però, com que sospito que no, com que centralisme, Barcelona, AVE Radial de Madrid, doncs no fa tant de... O sigui, canvi climàtic, amics. Que no. La jaqueta gruixuda ja l'heu d'haver de dur, la deveu haver... No sé conjugar verbs en català, és increïble. Hauríeu d'haver-la dut a rentar. Ja l'hauríeu d'haver dut a rentar, hauria d'estar neta, penjada a l'armari i desada fins l'any que ve, fins que arribi l'hivern, i llavors quan sigui hivern diguem, és que no fa fred, és que no puc treure la jaqueta gruixuda, mira que m'agrada, mira que és bonica, mira que em va costar diners, no la puc treure perquè fa calor. Si és que si fa calor al novembre, com no ha de fer calor al maig? Que no té cap sentit. I vull saber si vosaltres, persones estimades que esteu veient això, us abrigueu molt al maig. És a dir, si vosaltres us vestiu en funció del calendari o us vestiu en funció de les sensacions que teniu al cos. Ara algú dirà, ara vindrà la típica persona il·luminada, tot sigui dit, que és que al matí refresca, llavors vaig amb capes perquè em vaig traient i em vaig posant i sóc una ceba. Doncs escolti, vostè és de Figueres, si és una ceba. Estic totalment en contra de les capes. Això és boicotejar-me a mi mateix i ho sé, però si jo trio un outfit, una forma de vestir, aguantem tot el puto dia amb allò. Per què? Perquè si he decidit posar-me un jersei, per molt que faci calor, segurament a sota duqui una samarreta de merda, feta caldo, lletja, horrible, una ex-samarreta d'anar per fora. Potser algun forat. No em trauré el jersei.
Però si duc una samarreta d'anar per fora, el que no faré serà posar-me un jersei per tapar-la. Per què no? Perquè quan duc samarreta sota el jersei m'agrada dur-la per dintre el pantaló. I llavors, si em poso la samarreta d'anar per fora per dintre el pantaló, la samarreta com que s'estira i deixa de ser samarreta d'anar per fora. Sabeu què vull dir? Doncs no te la posis per dintre el pantaló, ja, però és que hi ha com una incomoditat rara. No sé si us passa a vosaltres, això de samarreta suposo que no, perquè només em passa a mi, però amb els mitjons, o sigui, mitjons curts amb pantalons llargs, no. Problemes. Sensació que falta alguna cosa, que s'escola l'aire per allà. No, no mola, no mola. Pantaló llarg, mitjó llarg, pantaló curt, mitjó curt. Això és així. Això és així. I no accepto una altra opció, una altra possibilitat. Això és així. I amb la samarreta, mateixa sensació de que si no la porto per dintre la samarreta hi ha jersei. En canvi, si només duc samarreta i no hi ha res per sobre, ja no em passa. Però sí, llavors sí. Per què? No ho sé. Soc raro? Sí. Bueno, coses. Què fas escoltant aquest podcast si no t'interessa el que estic explicant? Si et penses que estic tronat? Tu sabràs. Però en qualsevol cas, comenta i subscriu-te. Sobretot la subscripció. La subscripció és important. La subscripció al podcast de FEAS. Que la força t'acompanyi. El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.